Mira el mirall profundament. Sap perfectament que aquestes paraules no la costen ni un bri a la felicitat. Que les paraules que de veritat valen són paraules que avui estan oblidades a contracorrent cultural, a contracorrent de modes. Paraules com tendresa, generositat, bondat. El dia que quan a un infant se li pregunti què voldràs ser quan siguis gran, contesti una bona persona, segurament la societat que assumim estarà molt més al bord. Tots sabem. Tots sabem que aquestes són les paraules importants i ho sabem per una cosa tan meridiana, és que quan les sentim i les practiquem se'ns escalfa el cor i la paraula humanisme pren sentit de veritat. Ho sabem perfectament i busquem referències i no n'hi ha. I la caixa tonta va dient. I finalment les aprenem ensopegant massa tard i quasi sempre malament. Per això a mi, quan vaig fer aquesta cançó, vaig pensar, serà molt bleda, però potser fins i tot és revolucionària de tan bleda. No? La voldria dedicar a una gent que també fa de bleda i que del seu humanisme en fa una lliçó, que són la gent de Metges Sense Fronteres. I altra gent com ells, molta gent com ells. Gràcies. Aquest camí que deixo enrere és llarg, però em vull lleuger del seu bagatge. Que res no em valen tant atzar, ni els vells camins ni el blau del mar. Si dintre seu no el sento com batega i batega el fràgil arc de la tendresa. Del teu amor ho espero tot i tant, que em faig un cant pel meu cap vespre. Estimulància dels teus ulls, l'impudicar del teu cos nu. Però amor t'estimo encara més i sempre, més i sempre, sabent esclar.
quallà, com diu la tendresa, és revolucionària, remou moltes coses, perquè més enllà de les proclames polítiques, bona part de les seves reivindicacions passen també per...